Claro, si ahora resulta que la propia Unión Europea, vamos, expulsase a una parte de los ciudadanos de la propia Unión, esto iría contra los propios fundamentos de la Unión Europea. Esto no tiene sentido, ¿no? A partir de ahí. Quedarà fora absolutament segur de la Unió Europea, tant per qüestions jurídiques, perquè això, aquesta segregació territorial en un estat membre no està prevista i la creació d'un nou estat significa que ets un tercer estat i que, per tant, diguem-ne, has de fer tot el teu procés d'adhesió, i després també perquè políticament no hi ha cap estat de la Unió Europea que doni suport amb aquest procés d'independència que aquí volen endegar.